Som l'associació de botiguers d'aquí al carrer Major del Veïnat de Salt, doncs que bueno, ja fa molts anys que ho fem, i som entre, mira, els botiguers en general, els que som de l'associació, tota la colla, ho fem tots plegats. I bueno, quina finalitat té la... Mira, la botiga al carrer, a part de treure gènere i vendre, com botiguer el que vol és vendre molt, a part d'això és un dia de festa, és un dia que sembla que és la festa del veïnat, perquè la gent passeja pel mig de la carretera, les criatures, és un dia d'alegria, hi ha concerts, i és una mica com una petita festa major en el veïnat. Quants comerciants han participat aquest any? Bona pregunta. Així per sobre, sí. Devem ser cap a uns 70 entre els d'aquí i gent que ens ve de fora, per acabar d'omplir els llocs buits. Ah, i bueno, quines activitats es faran? Mira, ara al matí, ara començaran que ja sentim una mica de remor, un grup que són dos noies i un noi, que es diuen So de Tres, que fan cançons per mainada. Després a les 5 de la tarda hi haurà el Màgic Curs, que farà màgia, i a les 6:45, em sembla que és, sí, Havaneres, per la colla l'Empordanet, que són de Palafrugell. Doncs molt bé, moltes gràcies i acaba de gaudir. Gràcies a vosaltres, i que gaudiu també amb vosaltres. Molt bé.